Tornarà pel grup parlamentari republicà la paraula l'il·lustríssim senyor Bernat Soler. Moltes gràcies, president. Conseller, gràcies per l'exposició. En tot cas, cinc temes que m'han quedat pendents abans. S'han parlat de la formació professional. Nosaltres doncs, també demanem aquest impuls. La formació professional és un tema que sempre surt a totes les compareixences, generalment a les compareixences d'inici de legislatura, i per tant el que demanem és que no només sigui un anunci d'aquesta voluntat, sinó que sigui un fet. Vostè ha parlat de mantenir diàleg constant amb altres departaments del govern, com pugui ser treball. És evident que hi ha experiències de col·laboració público-privada amb formacions professionals duals, on l'empresa privada ha aportat doncs, una sèrie de recursos importants per dur a terme formacions professionals molt específiques i, per tant, entenc que és un valor que cal tenir en compte i estendre. Una formació professional no només entesa per satisfer les necessitats productives d'un país, ha d'anar molt més enllà d'això. La formació professional ha de ser impulsora d'aquestes iniciatives individuals i iniciatives col·lectives i fomentar aquest caràcter emprenedor. I aquest caràcter emprenedor no només des del punt de vista empresarial per crear empreses, sinó des del punt de vista de creativitat. La formació professional ha de tenir aquest paper de donar les eines suficients als nostres alumnes per poder ser creatius en tots els àmbits. També s'ha parlat de menjadors escolars, crec que ho ha comentat la senyora Esther Niubó. Nosaltres doncs, també ens sumem en aquesta petició de com es poden resoldre aquests conflictes que en aquests moments s'estan tenint. Ens consta que s'està treballant des del departament i simplement doncs, fer la reflexió que els menjadors escolars han d'anar molt més enllà d'un simple servei i que ha de ser un espai educatiu totalment integrat en l'horari escolar dels alumnes. Ens preocupa la implementació del decret d'inclusivitat. Crec que ens preocupa a tots. És una bona declaració d'intencions, aquest decret, és unes bones bases per evitar aquesta segregació, però el sector del professorat doncs, té dubtes i té pors. I en tot cas, doncs, demanar al departament que resolgui aquests dubtes, que parli dels recursos que s'incorporaran en el sistema, quina formació disposarà el professorat per implementar aquest decret d'inclusivitat. També es parla de ràtios, com bé sap, el nostre grup parlamentari no es casa amb una solució universal de reduir ràtios. En tot cas, s'haurà d'estudiar en cada cas quina és la millor solució. Potser en algun cas serà important reduir ràtios i en un altre cas potser serà important doncs, incorporar professionals concrets per una necessitat específica especial. També s'ha parlat d'autonomia de centre i sovint la paraula neutralitat doncs, també s'utilitza molt. Evidentment hem de promoure un sistema educatiu neutral, però que aquesta neutralitat no acabi convertint-se en una autocensura. Els centres educatius han de ser espais vius i en aquests espais vius s'ha doncs, de fomentar precisament la pluralitat. Per tant, volem un sistema viu. La senyora Sierra parlava d'uns documents que ha recuperat i que ningú li ha fet cas. No s'ho prengui malament, però celebro que no s'hagi fet cas. Els documents que ha de fer cas el Departament d'Educació són aquells documents que estan a dins el sistema educatiu. Tot allò que surti a fora del sistema educatiu, doncs entenc que és una cosa subliminal. Ha de ser el propi sistema educatiu de Catalunya el qui resolgui tots els conflictes que es puguin generar a dins el propi sistema. I finalment, m'ha semblat sentir que la voluntat és anomenar el Departament d'Educació o així estaria en la línia. Nosaltres celebrem la decisió. Entenem que les paraules no fan els fets i, en tot cas, tampoc no volem que hi hagi un abans i un després. En tot cas, el canvi de nom doncs, ha de ser una oportunitat per incorporar en el sistema educatiu tots aquells elements que converteixin precisament el sistema educatiu en una política transversal i fonamental per al nostre país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat.